¿Qué tal están? Ben a una nueva edición del Análisis. Con B, saben el programa de debate de Radio Gandía Ser y, evidentemente, también de Telesafor. Un programa que realitzem des d'ací, de, sí, des del Foment Gandia, un edifici emblemàtic de la nostra ciutat que amablement ha obert les seues portes per a poder, amb la distància de seguretat mínima, poder realitzar aquest programa amb els nostres contactulis que de seguida anem a presentar. Agraïm especialment la gestió que ha realitzat el seu president, Joaquim Bernabéu, per a amablement obrir-nos les portes d'aquest edifici. En qualsevol cas, eh, un debat que anem a centrar-lo sobre una qüestió de plena actualitat, com són les ajudes del Pla Resistir, són suficients, no només aquesta línia d'ajuda, sinó també totes les línies de subvencions que estan eh, les distintes administracions, nacional, autonòmica, provincial i, evidentment, també local, estan arbitrant d'alguna manera perquè eh, les persones, aquells sectors econòmics que han, han, patit, han patit molt la, la pandèmia sanitària, puguin d'alguna manera reactivar-se. En qualsevol cas, eh, un dia anem a fer les presentacions amb els representants de, de cada un dels grups municipals en presència en la Corporació Municipal. Iniciem aquesta presentació en Salvador Gregori, que ja és representant del Partit Socialista, i evidentment també els que mana, el que mana dels diners. Estem parlant de regidor de d'Economia i Hisenda de l'Ajuntament de Gandia. Salvador, gràcies per estar nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Qualsevol dia m'atracaran per el carrer. <laughs> no sé si també en diners en la butxaca, però en qualsevol cas, ell és el regidor de Polítiques Econòmiques. Estem parlant de Ferran Martí Eh, de la Grup eh, eh, Compromís Més Gandia Unida. Ferran, gràcies per acompanyar-nos i estar així amb nosaltres. Encantat. I de diners poquets. <laughs> Bueno, estem parlant de diners, també no sé com estarà la, la cosa, però en qualsevol cas parlem amb el portaveu del grup municipal de, del Partit Popular, en Víctor Soler, que una vegada més, amablement, ens acompanya. Víctor, gràcies per estar amb nosaltres, acompanyar-nos en, en esta, esta tertúlia. Moltes gràcies a vosaltres i, i ja donar l'avís que estic pelat, eh? que no n'hi ha, ha va, però bueno, molt, molt content estarem. Gràcies. En diners o set diners, així tenim també el representant de, de Ciutadans Gandia, del grup municipal de, de Ciutadans. Ella és Pascal Renoble, que agraïm també, com no, que estigui així amb nosaltres. Pascal, com estem? Com estem? Per centrar el debat, estan comentant el per pla resistir, però no només el pla resistir i ajudes que han arbitrat les diferents administracions i centrant-nos en, en el cas de Gandia, evidentment. Parlem de manera genèrica. Són suficients els recursos que estan habilitant-se des de les diferents administracions per intentar pal·liar aquesta pandèmia sanitària? Iniciem aquest debat, evidentment, en el que ho diem, en el que d'alguna manera controla els diners en l'Ajuntament de Gandia, Salvador. aquesta pregunta genèrica. Evidentment, són suficients, no són suficients, està habilitant-se nous plans de cara a un futur? Home, sempre desitjaríem que fossin més diners que se dediquen a, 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 al plan resistir. El que ocorreix és que bueno, les, els recursos de les administracions públiques no són il·limitats i, per tant, al final, un ho ha de fer de, de la necessitat virtut, com aquell que diu, i poder, eh, pues poder arbitrar tota una sèrie de, de mesures que, que, que bueno, traten de pal·liar aquesta difícil situació que ara eh, l'Ajuntament eh, de Gandia o qualsevol municipi com, que, com el nostre puga patir. Pensem que en el plan resistir eh, més altres línies que n'hi ha en aquests moments, la Generalitat Valenciana està ficant 380 milions d'euros. Són suficients o no? Jo sé que el Partit Popular, per exemple, en boca de... perquè l'Airo ho va publicar... Eh, Isabel Bonix voldria que ficaren mil i pico milions, però bueno, doncs pues, entonces tindríem que veure què és el que està fent a on governa el, el, el Partit Socialista, en, eh, juntar a, en el en compromís i, i més, i, eh, i Podemos en, en, en València i on hi ha altres governs de coalició, com pugui ser Andalusia, on està governant eh, Ciudadanos i, i, en, i, i el Partit Popular, en el cas de Madrid, que també estan en el mateix, en el recolzament de Vox i tal, bueno, doncs pues ahir no estan arbitrant-se a ningú tipus de mesures. Clar, estar en l'oposició és molt fàcil demanar, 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 perquè això regala els oïts a les persones, però al final les, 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 les administracions públiques tenen que ser conseqüents en les diners que tenen i que, i que bueno, tenen que repartir fent el màxim esforç i tenint en compte que la, la prioritat número 1 ara en aquests moments és eh, tirar una mà a les empreses i als autònoms per a que puguen eixir endavant. Eh, avui mateixa crec, si no recorde mal, eh, també el president eh, Pedro Sánchez en, un, en la sessió de congrés del, del, de la, de la, de la, de, control del Congrés eh, ha anunciat que n'hi haurà 11.000 milions més d'euros per a l'economia, per a autònoms, per a empreses, etc etc. És una situació difícil, o sigui, tots voldríem que n'hi hagués més diners, però el, com tot el món sap, els recursos no són il·limitats i se fa el que se pot fer. Eh, en el cas de l'Ajuntament de Gandia, pues, bueno, si tenim el, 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 estem aplicant d'una manera molt diligent el, el plan Resistir. Eh, el, se van aprovar 30, eh, 30 eh, sol·licituds que ja s'han pagat. Eh, la setmana pas, este dilluns mateix, s'han aprovat un poc més d'un centenar eh, que segurament demà o després demà se pagaran i per això vull remarcar el gran esforç que està fent eh, no sols en la tramitació sinó també en el pagament de les ajudes. I, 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 després, pues, demà crec que n'hi ha... No, avui mateixa crec, si no recordo mal, no, Ferran? N'hi ha, eh, hi ha una, una junta de govern extraordinària per aprovar al voltant de 150 ajudes més. Per lo tant, l'Ajuntament de Gandia està ficant-se les piles, té recursos econòmics, està diguem, ficant els diners damunt la taula i, home, Mm, és, tot, és ideal de la mort? Doncs pues, pues no, però es, es pot fer alguna més? pues és difícil, és difícil perquè les ajudes, la quantitat de diners disponibles són les que són i els recursos són, el, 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 el recursos són els que hi ha. Jo crec que, a lo millor, més que parlar del, del plan resistir, que està molt bé, també, quines són les futures accions, que a lo millor serà, a lo millor, per, per no monopolitzar la conversa, jo crec que hauríem eh, parlar-ho més abans, segons si, si el, teu criteri eh, mm -hmm. eh és, és, és oportú, però jo crec que les futures accions que es tenen que fer i sobretot eh, què és el que té que fer-se quan la SOP acabi o per almenys estigui molt mitigat i de quina manera hem d'arrencar eh, un motor gripat que és l'economia. Jo crec que més que a veure si són pocs diners o més diners o es comencen en baralles deixa, sinó quin horitzó d'esperança, quin horitzó de futur li hem de donar a la gent de Gandia i com va, eh, quin va ser el futur d'aquesta ciutat eh, en concret, perquè és el que a nosaltres més ens interessa en aquests moments. I, I a través de les administracions públiques i en la col·laboració de tots els partits de, que en aquests aquests moments estan representats en l'Ajuntament, poden fer. Poden fer. Això, això crec que és important. Jo crec que eh, ahir n'hi hauria, haurien dos parts, una que és el que està fent-se i què és el que s'ha de fer a partir d'ara. Tocant també, Salvador, eh, sé que eh, has preparat ja el, tema, d'alguna manera el deute, que això també, evidentment, generen el que són les administracions eh, de tot índole. Bé, en qualsevol cas, i ja també s'entren en el debat en, en Ferran, eh, estem parlant del sector comercial, un dels més dels principals eh, perjudicats, eh, com a regidor de polítiques econòmiques, econòmiques, eh, evidentment, és, és conscient de la, de la situació, estan habitant-se una sèrie de, de línies d'ajudes, però també n'hi ha altres sectors que d'alguna manera s'han sentit, eh, no sé si menys preats, però almenys eh, de moment eh, disassociats no, d'aquesta situació. Eh, com està d'alguna manera habitant-se eh, esta, esta qüestió per intentar d'alguna manera unir los a tots i que tots puguen anar junts i que no, finalment no caiga ningú, Ferran? Sí, eh, eh molt bé. La veritat és que, com ha dit Salvador, partim d'una premissa absolutament constatable i és que els recursos són els que són, són limitats. El que està aplicant tant el govern del Botànic i la Generalitat com nosaltres en l'Ajuntament de Gandia és fer una política absolutament prudent de la gestió d'aixòs recursos. És a dir, establint quasi quirúrgicament prioritats de sectors, entrant en sectors que de més a menys, eh, don, fixant un ordre en funció de la gravetat de la seva situació. Això vol dir que els altres sectors és també en absolut, en absolut. Això vol dir que no hi hauran ajudes en absolut. El que passa és que tens que anar, sabem que esta, la, la, crisi que estem passant és una crisi única, la crisi més important des de la guerra civil. És a dir, és així, és a dir, la caiguda en Espanya de l'11% del PIB, que en la comunitat valenciana és del 9,6, és a dir, eh, és enorme, és a dir, i, a més, la, el comportament de la pandèmia ha sigut absolutament imprevisible. I tots ho hem patit, en tres onades, clar, un confinament, un semiconfinament... En fi, el que vull dir és que la situació va mutant i hem de tenir la capacitat d'establir cada moment aquestes prioritats. El, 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 el pla de resistir és el pla més ambiciós i ample de tot l'estat espanyol, sense cap discussió, incloent les comunitats, com ha mencionat Salvador, on governa el PP i Ciudadanos. I les ajudes de l'Ajuntament de Gandia, globalment, les del 2020, i les que tenim programades ja, programades vull dir compromeses, moltes d'elles aprovades, altres executant-se i altres que s'executaran en breu, superen en molt les ajudes de qualsevol ciutat de la comunitat valenciana. I això és constatable, no t'has més que a la hemeroteca. Entonces, el que vull dir és que hi ha que establir ese la para existir que ha fet Agafar els sectors que la Generalitat ha considerat que són els més afectats. És a dir, eh hosteleria, hospedatge, l'esport, esport, la cultura, eh els mercats, tot ha sigut la prioritat. I en això s'han desembolsat els 380 milions que s'hi afegixen les, ajudes específiques de turisme que no estan al pla resistir, són 398 milions. I queden dos per aplicar, bueno, la de l'oci nocturn, que ja està en les línies estalides, però encara no s'ha publicat, i després dos més, que són el taxi i el transport, el transport públic, discrecional i, i de tot tipus. Què vull dir? que, que van establint-se un cert ordre. L'Ajuntament de Gandia què hem fet? Hem donat ajudes pariatives l'any passat, concretament eh, els dos milions de conjunt d'ajudes, la majoria d'elles eren paliatives. per pa ajudar ajudar a resistir, diríem. Hem fet ajudes per a la transformació pensant en el futur, en el cas de, de les ajudes al comerç eh, per a la transformació digital, que ja han 75 eh, presentats i ja en tenim 35 per aprovar, estem pendents precisament del pressupost que entra en vigor, que entra avui, que, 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 que en... avui s'acaben les al·legacions. Avui s'acaben les al·legacions, efectivament. Vol dir que això, teòricament, tindríem que estar aprovant aquestes 35 eh, la setmana que ve. És a dir, i hem fet ajudes després, eh, estem preparant ajudes que suposen eh, la transformació també el marketplace per al comerç local i després ajudes de caràcter eh, que, que influïsquen en el consum que estem preparant, s'ha fet pública fa una setmana, els xarxes -consum, el consum. El xar consum, per exemple. I tot això s'anirà aplicant a els sectors depenent de com eh, vegem la situació. Que hi ha sectors que s'han quedat fora indiscutiblement i aixòs han de ser els prioritaris per a les mesures de, tan pal·liatives com de tot tipus que es ficaren en marxa. És a dir, de fet, estem ja tenim preparat, com sabeu, eh, en, el, pla, en, el pla, en, en les ajudes parèntesis que són aquestes ajudes que hem mencionat, de 160 milions, les quals eh, per a la comunitat valenciana 2,7 milions per a, per, a, per Gandia, l'Ajuntament ha contribuït en 400.000 euros i els, els perfils, diríem, d'activitats ha vingut determinat per la Generalitat. Però els, si no s'arriba a consumir que és probable que pugui ja quedar un remanent quan acabi. Va amb el ritme, hi ha 572 sol·licituds. avui, en l'aprovació, en qüestió de dos o tres dies, s'hauran pagat la meitat de 250. Que això sí que ens competia l'Ajuntament la, la tramitació i en això han sigut diligents, però encara hi ha ajuntaments que no han tret les ajudes i nosaltres no és que les hem tret, sinó que estem complint la promesa que digueren de que les pagaríem en 10 dies i així n'està ocorrent. No sé si té la mateixa postura, la mateixa visió, el portaveu del grup municipal de Partit Popular, Víctor, és si és la, la línia que creu que, que ha de tindre l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres, des del principi d'aquesta catàstrofe, d'aquesta pandèmia, vam triar ser útils des de l'oposició, col·laborar, aportar, proposar. Eh, ho vam fer pràcticament amb proposta diària quan estàvem eh, clavats en casa, en la quarantena. I inclús recorde que a determinades propostes, com un pla activa de Gandia a nivell local que va presentar el Partit Popular, doncs alguns regidors del govern inclús eh, doncs es burlaven un poc d'ell no? i se mofaven quan després han sigut mesures que han posat en marxa i han impulsat des del propi govern eh, mesos després. Per tant, hem perdut un temps molt valuós, perquè així no es tracta només de posar en marxa mesures, sinó de quan es posen en marxa aquestes mesures. Un negoci que a dia d'avui no pot sobreviure perquè no té cap ingrés i, les despeses són contínues, eh, pues, doncs a lo millor eh, té una ajuda a dia d'avui i li pot valdre, però si s'ajuda arriba d'ací tres mesos, tal vegada el negoci ja ha tancat. I jo crec que ja són molts els comerços, els negocis, les empreses, les microempreses que han quedat pel camí. I si hi haguera hagut més agilitat, no només per part de l'Ajuntament, òbviament, sinó també per l'administració autonòmica i per l'Estat, doncs tal vegada no hauríem patit la sangria de, de microempreses d'autònoms que, que ja no estan generant economia i que no poden treballar. Respecte al pla Resistir, eh, és un pla absolutament millorable, té coses bones, clar que sí, eh, les compartim i, i les aplaudim, però té coses que hi ha que millorar. I que Quins, jo no... punts, Quins punts, Víctor? Bàsicament es deixa fora a molts sectors i subsectors que són fonamentals per a l'economia de la comunitat valenciana i especialment per a l'economia de Gandia. A nivell comercial és evident, però després hi ha subsectors, com és la, el subsector de les cerimònies, dels events, de la roba per a aquest tipus de, de cerimònies, que s'ha quedat fora. I s'ha quedat fora amb el lògic eh, cabreig d'aquestes botigues que estan desesperats perquè no tenen cap ajuda pràcticament des del principi de la pandèmia. De fet, no sé si ja l'alcaldessa de Gandia ha tingut a bé rebre eh, a aquestes persones, a aquests veïns de Gandia, que volen reunió el, la, la i s'arruïn amb l'alcaldessa per a mostrar la seva preocupació. I això no està contemplat en, en les ajudes del Pla Resistir. De fet, el Partit Popular de Gandia va presentar una, una declaració institucional en el passat plenari eh, reivindicant això, que va ser aprovada per tots els usos municipals, va ser aprovada per unanimitat, cosa que agraeix, que, que posava i subratllava aquesta qüestió, no? la necessitat que el Pla Resistir contemplarà a un sector que per a la nostra economia és, és fonamental. Hi ha que incrementar la dotació de les ajudes, sí, però hi ha que incrementar la dotació no només eh, per una qüestió de diners, sinó també de que siga efectives si se s'ajudes i tota la tramitació del procés. I poso un, exemple que sí ha passat en l'Ajuntament de Gandia. Les primeres ajudes que l'Ajuntament de Gandia eh, trau eh, fa uns mesos per ajudar al sector comercial van ser recolzades de forma molt tènue per part del, del sector. Apenes van ser, no sé si recorde, 400 o 500, i si no que me corregís que ferran, però no, eh, diguem, el volum que esperava. Això significa... Es van quedar diners en el calaix, crec recordar. Absolutament, es van quedar molts diners en el calaix. I quan parlàvem amb la gent, de per què no havien demanat aquestes ajudes doncs van alegar doncs, a la tramitació dificultosa, a la falta a lo millor, de comunicació, a la confusió entre les ajudes de la Generalitat i de l'Ajuntament. Per tant, no només és una qüestió de més diners que també, sinó de fer les coses fàcils, perquè estem parlant moltes vegades de botigues, de persones majors que no tenen diguem, una cultura digital que, que els puga ajudar a, a fer tota aquesta tramitació. I per, per, suposar l'agilitat en el pagament, torna a dir, no és el mateix ajudar ara que ajudar d'ací tres mesos o si haguem ajudat en el mes d'octubre o en el mes de novembre, perquè ja portem un any de pandèmia i estem donant ara aquest tipus de mesures i de polítiques públiques que tal vegada arribem un poc tard. Eh, a partir d'ací, hi ha moltes més coses que es poden fer des de l'administració, no només local, que jo també entenc les limitacions d'un ajuntament a nivell competencial i a nivell pressupostari, però eh, nosaltres també en l'últim plenari vam presentar eh, l'esbòs del que és el Pla Activa, que a més ha agarrat el nom de l'Activa Gandia que vam presentar des del Partit Popular a nivell Comunitat Valenciana, el Partit Popular, i s'ha del Bonitxa presentat i Pla Activa, que eh, partís d'una qüestió i una premissa molt bàsica, no només una qüestió de donar ajudes, que també, sinó de que eh, s'ha de partir d'una filosofia, filosofia, diguem, nuclear, i és que a ingressos zero, impostos zero. O sigui, l'Ajuntament o les administracions públiques no només han de donar ajudes i han de donar diners, han de deixar de sagnar a totes aquestes microempreses, botigues, negocis, autònoms, que no estan generant ingressos, que no estan generant cap euro en la caixa, no perquè el seu negoci no funcione, sinó perquè la pròpia administració els ha obligat a tancar i, per tant, no poden generar economia. Moltes vegades, més que l'ajuda eh, econòmica, eh, jo crec que seria més efectiu el pues, rebaixar quota, o eliminar quota d'autònoms, IRPF, o eh, establir un pla d'ajudes al joguer, perquè hi ha molts negocis que tenen el joguer i continuen pagant els lloguers tots els mesos, i un pla d'ajudes en aquest sentit els, seria un valor d'oxigen absolutament brutal. Per tant, queden moltes coses per fer des de tots els àmbits institucionals. I una qüestió també eh, que, que jo crec que és bàsica i és fonamental. L'Ajuntament de Gandia no sols pot ajudar eh, donant diners. Òbviament, és una ajuda eh, que és necessària. També et pot, pot ajudar no creant problemes. I com no es creen problemes? Doncs pues eliminant la morada. Perquè això també és una ajuda al comerç de Gandia que a dia d'avui està patint una crisi com mai s'havia conegut, almenys per a la nostra generació. I en comptes d'estar donant facilitats donant eh, totes les mesures que des del comerç es vol posar en marxa, el que fan és crear problemes, perquè la morada a dia d'avui és un problema. És un problema d'accessibilitat, és un problema per a que la gent d'altres comarques pugui venir a, a comprar i, òbviament, els tancaments perimetrals també eh, fan efecte. No té cap sentit que se tanque a dia per que un veí d'oliva pugui anar al centre comercial d'on d'ara a comprar quan potser tal vegada hauria d'establir aquests tancaments en, en, en àrees de salut. Però en tot cas, Eh, la morada ha de llevar-se ja i des del Partit Popular de Gandia és una qüestió que exigim contínuament eh, tant al Partit Socialista com a Compromís i és una demanda també i un clamor comercial. Per tant, ajudes, no posar problemes i estar al costat dels sectors afectats. Gràcies. Eh, evidentment, també un dels grups que d'alguna manera més ha reivindicat i dona fer en els mitjans de comunicació qüestions eh, al respecte de pues, doncs, això, més ajudes o diguem, eh, alternatives a, a distints sectors que en aquests moments no estan contemplats, S ha sigut precisament Ciudadanos, el seu representant, eh, Pascal, eh, comenten exactament quines són aquestes línies que, que d'alguna manera ha donat a conèixer i també la postura al respecte d'aquestes ajudes del Pla Resistir. Vale, si quieres, Enrique, si te parece bien, vamos a hablar en primer lugar de lo que pasa a nivel nacional. Podemos hablar de cómo funciona a nivel europeo el resto de los países, luego a nivel nacional y, por supuesto, para finalizar, el tema local. A nivel europeo hay países que han trabajado diferente al nuestro. Alemania, Francia, Inglaterra, cuando han visto que tenían que cerrar su hostelería, en el momento del cierre ya estaban eh, cobrando unas ayudas incluso hasta el 70%. Cosa que en España no ha pasado. En España les han cerrado el chiringuito, les han dicho espérate que luego vendrán ayudas. Luego el nombre cuando dice resistir, con esto ya te quiere decir todo, resistir. No, hay personas que no van a poder resistir y ellos lo saben, que es un nombre para poder salvar el negocio. Y desgraciadamente hay muchos negocios que lo veremos ahí, desgraciadamente, a nivel comunidad valenciana, que no podrán volver a abrir. Y hablamos de la hostelería. Veremos también hasta dónde llega el tema del comercio, porque esta oleada también de, de malas ventas, pues habrá que desgraciadamente mucha gente no podrá aguantar sus, sus pagos mensuales que tiene que afrontar. Dicho lo cual... A nivel europeo, nos ganan por goleada a nivel de ayudas y, sobre todo, a tiempo, que es más importante. A nivel nacional, bueno, pues la estabilidad política también afecta y muchísimo. La gente que no quiera verlo, pues que cierre los ojos. Pero cuando vemos que podemos y el Partido Socialista están cada uno eh, mirando por sus intereses, yo lo siento mucho, pero desde luego que aquí, al menos, con, desde Ciudadanos Gandía, con el gobierno que hay, no es como hemos actuado. Nos hemos puesto, aunque no nos guste, de parte de ellos, de escuchar y que ellos a la vez escuchen nuestras intenciones. La gente tiene que saber que no, no es fácil. Yo no soy gobierno, yo estoy al final para intentar ayudar a los ciudadanos de Gandía, olvidar un poco los colores y intentar ayudar. Pues me consta que en nuestro país, a nivel nacional, no es lo que nos llega. Y como vuelvo a decir, el, el nombre resistir viene mucho a cuento. Luego vamos a escuchar los profesionales y un, unos datos oficiales. El Banco de España había previsto ya que el 10% de las empresas de nuestro país se verían obligadas a echar el cierre en las próximas fechas. Y eso lo dice el Banco de España. Ya que en octubre, antes que nos llegara la tercera ola de la pandemia, más de la mitad de los pymes españoles veían amenazadas su supervivencia por la crisis económica derivada de las restricciones sanitarias. El Banco de España sí que se había adelantado. Por otra parte, Enrique, la Federación Nacional de Asociaciones de Trabajadores Autónomos, ATA, alertaba el pasado mes de noviembre que unos 600.000 autónomos se encontraban en riesgo de cierre. Además de que eso se refleja también en las cifras del paro, que en el año 2020 aumentaron más de 700.000 personas, es decir, que nadie le venga que esto puede que sea una situación de sorpresa. Todo el mundo venía a venir, lo que la, la crisis económica, por desgracia, que nos viene la COVID. A mí me gusta también recordar que la COVID lo tiene el gobierno, la culpa lo tiene alguien en particular. No. ¿Qué es lo que tenemos las herramientas de trabajo los políticos? La reacción, pero la reacción inmediata. ¿Qué es lo que pasa? Que en España no hay dinero. España es un país que no tiene el potencial económico Entonces, que mañana, muchos... Pascal, me gustaría que centrar un poco el debate a nivel local. Ahora eh, ¿Son suficientes nivel, las a, a, ayudas que si están aditrando? Me gustaría eh, recorrer qué es lo que hemos hecho en Ciudadanos. Hemos aportado los bonos de hostelería. Como te digo, Enrique, no es sencillo muchas veces sentarse, pero es verdad que también tengo que reconocer que he encontrado por parte de Salvador, que lo tengo aquí delante de mí, siempre que hemos tenido unos conflictos, vamos a decir, políticos, siempre hemos encontrado al final una buena sintonía. ¿Por qué? Porque creo que eso es lo que buscan al final los ciudadanos de Gandía. Con el señor Ferran Martínez, más de lo mismo. Estoy de acuerdo con su política. Su política la mía está años luz, pero aún así tenemos que buscar, por el bien de Gandía, ...unas ideas que creo que son productivas... ...desde ciudad Gandía se han aprobado los bonos de hostelería... ...igual que los bonos de comercio que se van a poner en marcha... ...estoy convencido que para reactivar la hostelería en nuestra ciudad... ...van a ser bienvenidas, estoy convencido... ...más bonos, el bonos también del deporte... ...que es lo que he estado hablando con mis compañeros del gobierno... ...que vería primordial, en primer lugar... ...porque todo el mundo sabe que el problema sanitario... ...el hacer deporte es bueno, practicarlo... ...todos los médicos nos recomiendan hacerlo... ...y más ahora en la crisis sanitaria en la cual... Estamos, esos bonos podrían aportar que cualquier ciudadano de la ciudad se podría apuntar a cualquier club de la ciudad, incluso que serían viables también para apuntarse a los gimnasios. Señor Martínez y yo tenemos pendiente una reunión con el presidente de todos los gimnasios de la ciudad de Gandía a ver de qué forma se puede llegar a esos acuerdos. Con lo cual, Enrique, vuelvo a insistir, Ciudadanos Gandía está... A pesar de que no me gusta muchas veces, pero estoy por la labor de ayudar a todos los ciudadanos de Gandía. Más ayudas, una que ha llegado demasiado tarde y que llevo 18 meses pidiéndola antes que llegara la crisis sanitaria, que es el famoso en la web del Marketplace. Yo creo que el comercio digital era necesario, lo pedía antes del confinamiento, lo pedí durante el confinamiento y ahora viene, pero viene tarde, viene tarde y mal. Yo creo que el comercio local de nuestra ciudad ha perdido unas cifras millonarias de lo que se hubiera podido facturar. ¿Hay más ayudas o hay más ideas, mejor dicho? porque yo al final lo que quiero es que cada día cuando me levanto, ¿qué es lo que puedo aportar? Y no me importa sentarme con quien sea, si yo creo conveniente que son buenas ideas y que puedan mejorar la economía de nuestra ciudad. Intenten que las intervenciones siguen más rápidas porque evidentemente no va a donar temps a poder retrucar de alguna manera, Salvador, eh, en qué en dos cuestiones, pero una parte eh, la primera intervención en la que aludía a ises acciones futures, creo que es el momento de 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 alguna manera detallarles, pero menos apuntarles y por una tractat entre las diversas intervenciones que evidentment suposa que ara va a tocar, eh, en què de ni ser titular que ha portat precisament el senyor Víctor Soler eh, amb ingressos zero, impostos zero. També, què pensa al respecte? Anem a veure, jo com a govern eh, puc fer i tinc les competències que tinc. Com eh, a ingressos zero, eh, impostos zero, pues, me pareix bé, me pareix bé, però nosaltres, així, en la ciutat de Gandia, no podem fer això perquè no tenim competències en el tema dels impostos. Sabeu que estem en un pla d'ajust, què més ens agradaria fer? Tratar de bonificar eh, a sectors, en l'IBI o en el que fos, però no, no podem fer-ho perquè estem en un pla d'ajust. En un pla d'ajust com a conseqüència d'herències rebudes, d'uns i d'altres, però com a conseqüència d'herències rebudes. I ahir hem de posar perquè també el Partit Popular ha estat durant quatre anys en aquesta en eh, ciutat governant i va deixar un lastre de deute molt important que bueno, pues al final això ens ha provocat que tinguem tan poc múscul financer. Afortunadament no és així, no. Afortunadament, ara ja no és així. Afortunadament, eh, el Partit Popular, quan governava, teníem menys 33 milions d'euros de, de, de remanents de tesoreria. L'any passat en van tindre 14. En guany eh, farem, eh, tindrem encara superior, però anem a ajustar-ho per, per a que els fons líquids s'adequen al remanent de tesoreria per a que sigui el més realista possible i que, siga, i, que, i que no fiqui en, en perill la, la caixa de l'Ajuntament. Però, en definitiva, al final, si totes aquestes ajudes estem podent-les implementar és perquè la higiene dels contes municipals són els que són. Perquè quines ajudes haurà pogut arbitrar una administració amb menys 33 milions d'euros de remanent de tesoreria? Zero. Zero i sobretot les ajudes que estem implementant eh, i, tot el, i tot el tema impositiu que estem, que estem fent, eh, tirant endavant com l'any la, com la, com en, eh, passat, van fer moltes bonificacions de taxes i de preus públics. Moltes taxes i de preus públics. I ahí està el regidor de polítiques econòmiques que les podrà nomenar. Nosaltres podem fer tot el que, que, que estigui en la nostra mà, per a aliviar la situació tributària de la gent, però el que nosaltres no podem fer és votar-nos la llei. Uh -huh. Això ho fem nosaltres. aliviar la situació també. I les accions futures, Salvador? Les accions futures, anem a veure, jo crec que n'hi ha que fer en el curt plaç, en el curt plaç, molt, molt curt plaç, que és, en aquest moment estan desenvolupant-se estes del plan resistir, els xecs de consum eh, immediatament se van a ficar en, en, en marxa, jo crec que, bueno, pues no vull ficar ninguna dada, pues perquè, primera, que no és, el, no, és el, no és la meva competència i després per, un, per una situació estratègica que ara no ve al compte. Però, sobretot, hi ha, hi ha mig i llarg plaç tindrem que es començar a veure l'economia d'aquesta ciutat en què està basada. El motor d'aquesta ciutat, un dels motors de l'aquesta ciutat és el turisme. Un altre és el comerç, que estan impactats directament impactats directament per la falta de mobilitat i per la falta de, de, de despesa com a conseqüència de que la gent no té diners. Eh, pues això n'hi haurà que posar-li solució. No, L'atur és un gran problema. Jo crec que n'hi ha que posar en marxa una gran... No polítiques d'empleo, que es no van... un canvi de model? Eu, està apuntant, Salvador? No, no, jo no estic apuntant a un canvi de model. Jo el que estic dient és que n'hi ha que reforçar, efectivament, el, el, el turisme, però n'hi ha que, ha, millor, n'hi ha que tocar uns altres sectors que poden començar a generar empleo i d'una manera molt ràpida. Indústria? Indústria sí, però això és un poquet, tarda una miqueta més I, i en això estem apostant per els polígons industrials, el polígon Sant Xelló com a clúster sanitari, però sobretot una cosa que podem posar en marxa en seguida que són qüestions relacionades amb la construcció. La construcció és un sector eh, d'ús intensiu de mà d'obra i així n'hi ha diversos arros en marxa podem donar facilitats perquè la gent, eh, l'espai urbà, el modifiqui. Eh, el modifique Les, les, les façanes se puguen rehabilitar en, perquè n'hi ha moltes cases que estan en aquests moments en una situació molt deteriorada. I jo crec que, a, a, a banda d'això, després tindrem que impulsar la indústria, sobretot en la millora dels polígonos, que ja ho hem fet i, a més, continuarem, i sobretot el tancament de Sant Xoió. I això va crear va crear una cosa molt bona, que sí, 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 serà empleo. I quan ha, la gent d'empleo té diners en la butxaca, anirà a comprar les tendes. Quasi no farà falta ni que facis polítiques comercials. Si en, un, en una cosa que no n'hi hagi, en una situació que no n'hi hagi cap pandèmia, si la gent té diners en la butxaca, es començarà a anar a comprar. Perquè en aquests moments el problema més greu que té és d'un xoc de la demanda. Si n'hi ha un xoc de demanda perquè la gent no té diners, no arriba a final de mes, difícilment va, va poder comprar. Ni és qüestió de morades, ni és qüestió de, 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 de falta de promoció econòmica. No, és una qüestió de falta de demanda. No ens no equivoquem. És que si digueres, si a cinc en dia fora una situació completament distinta a altres llocs, doncs volies veure quin és el fet diferenciador que té aquesta ciutat per a que el comerç no vagi. I el problema és que estan tots, i a més de centres comercials, i ho dic en, en, en primera persona, vaig anar a un centre comercial i vaig preguntar què tal va, diu, així no ve ni el tato. Allí no n'hi ha morada. Ni el tato, me van dir. I allí no n'hi ha morada. oficials la a mi, Pascal a mi me dijo los corona, que, los que tienen... Pascal a me dijo que no que no iba ni el tato, perdoneu, ni el tato. Perdoneu, dades oficials, dades oficials de la pròpia associació eh empresarial de grans superfícies, la de la pèrdua d'afluència dels centres comercials en el 2020 ha sigut del 40,4%. Pascal 44%. Claro. Perdón. Claro. Si Perdona. quieres que hagamos la, la comparativa con, con el centro de aquí se, de esta ciudad... esa documenta, por Sí, sí, favor. por supuesto que sí. Pérdida de facturación 22 Pues euros. me voy a documentar. ¿Sabía usted que la gran mayoría de los comercios han pedido ya que se paralice? A ver si escuchamos un poquito más los comercios. César Ferran, que se ocupa usted del comercio. ¿Sabía usted ¿Qué? que muchos comercios de esta ciudad ya han pedido... a nivell de reunions interiors i si vostè lo sabe molt bé que se paralice la morada, entonces qualsevol en cas, bien. Pascal, es el tor de, de Ferran Ferran, por favor, eh, comente. Oh, okay. Es que eh, la morada en la, so en la sopa, en Nadal ningú protestat per la morada i funciona exactament igual cara exactament igual que ara, perquè la morada, de fet, no s'està aplicant-se. No, de veritat, és a dir, aquesta no és, és, és la realitat. La morada sí, per te ah. permet accedir a tot el centre de Gandia, a tota la gent que vol vindre a comprar, perquè té l'accés permitit, i a damunt té una hora de pàrquing gratis. En els dos pàrquings estan en el centre. I, els, i, els, i les botigues eh, poden facilitar una hora en 25 cèntims. En 25 cèntims. Les polítiques de recolzament dels temes d de l'aparcament són inqüestionables. Qui és el que està perjudicat que té restringit el pas a la morada? Els que passegen en cotxe. I, senyors, en cotxe no es compra en cotxe no es compra. Es que la gent no entra cotxe. al cotxe dins de la botiga. És es que tenen que aparcar. Eh? Però, en fi, no vull perdre ni un minut en aquest tema. Podem fer un debat quan vulgueu sobre Sí, el, la, eh? el tindrem, però ara estem centrant Exacte, en la qüestió de la... per resistir. Ja ho ha dit Salvador. Els, eh, els recursos són els que són. Són, són exactament els que són. L'Ajuntament de Gandia, quan descomptes personal, les contrates, els serveis bàsics, les obligacions financeres, quan descomptes tot, del 85 milions del pressupost de Gandia ne queden 18. Dels 18, 5 són per a inversions i els altres 13 són per a que funcione tot l'Ajuntament, tots els departaments. És a dir, si nosaltres estem fent un esforç, és gràcies, com dia Salvador, un esforç que és obligat, a més, no és que estigui, és que és obligat a donar tota la situació, és perquè disposem dels romanents de tesoreria gràcies a la bona gestió d'aquest govern i l'any passat gastàrem entre unes coses i altres 10 milions d'euros, no tots del romanent, òbviament, és a dir, però 10 milions d'euros que anaven destinats a lluitar contra la Covid, dels quals 4 foren per a, per a, per a cobrir, apoyar, recolzar el, el teixit productiu. En guany, estem en la mateixa situació. A febrer, que estem a 24 de febrer, Tenían compromisos de 2.200.000 euros. Compromisos que, que ya están, como Edith Vance. Es decir, y además, estén intentando, intentan, lo quería Víctor, hombre, rapideza. Es imposible hacerlo más rápido. De FED, en confianza, algunos ayuntamientos han dicho. ho, heu fet també en el pla resistir que vol que mo, mo deixem en evidència els Sí, sí, és de ver, no veres, Pascal. No, I la pròpia Generalitat... Perdó. No, Perdó. no, si tu reveres les, les telefonades, vale. si tu reveres les telefonades que a mi m'han dit com ho heu fet, doncs pues veuries que és de veres. En tot pues que... cas, eh, per allà de, de la licència i la, i la rapidesa... sols per matisar. Les ajudes que es van presentar l'any passat que mencionava Víctor Soler, eh, van presentar 800, 800 persones, de les quals van ser escloses 300 i pico, precisament perquè ja hi havia una exigència que era que havia de complir les obligacions en les administracions. Tot el que sol·licitava una ajuda no podia tindre un deute en les administracions de l'Estat, de de Seguretat Social o de l'Ajuntament. I això va escloure un munt de gent. Per això aquestes ajudes hem sigut el primer ajuntament, que hem habilitat per no tindre que exigir exigir això. Víctor, qui no té, no gasta i evidentment també apuntava a Salvador i s'ha necessitat de canviar un poc de, del model i recuperar el tema de la construcció, Víctor. Sí, però és que resulta que Gandia ha governat el Partit Socialista 36 anys. Algo tindreu que veure en aquest model productiu. Algo tindreu que veure en el model eh, no poc productiu a hora de generar economia i treball. No, no, estem parlant precisament d'això. El model de ciutat que avui tenim, per a veure o per a mal, és fruit dels governs del Partit Socialista. 36 anys. Vull dir, alguna responsabilitat tindreu que tindre en que Gandia no tinga indústria, en que Gandia no tinga una agricultura potent, en que no tinga infraestructures generadors de treball. Això és un altre debat i podríem parlar molt del tema. Mi, mireu que... A partir a, per, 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 és el motor, coses... Salvador, jo no t'he interromput no, no, i t'agradaria, per favor... Però, no, és eh, jo, eh, dis dis me per lo que heu apostat vosaltres. A, a partir d'ací, crec que... La, crec no. Estic fermament convençut de que l'autocomplaença no és bona. Generalment en la vida i especialment en la política i en la gestió pública que els dos vagin tirant-se piropos i aplaudint-se uns a altres, jo crec que és, en eh, fi, eh, proc productiu quan uno és ahí fora, parlen la gent, parlen mm. els comerciants i veu els drames que estan patint. I quan eixes al carrer, Ferran, i te diu la gent que està generant negoci, la que està mantenint gandia des de fa molts anys, que genera economia, que estan farts de la morada i que no és una mesura que es volen. Des dels despatxos de l'Ajuntament la realitat pot ser una, però la realitat en el carrer i en la gent que genera negoci en aquesta ciutat és que no volen la morada. A partir d'ací, jo crec que qualsevol batalla partidista en aquests moments no és bona i la gent no l'entendria de veritat. Cadascú tenim el nostre model, tenim les nostres polítiques, els nostres valors. Jo hi ha coses que no compartís del que està fet l'actual govern, però intente contribuir i ajudar i hi ha coses que estic aprovant-les i estic ajudant a qui es bé quan pense que potser no són suficients o que es podria fer des d'una altra perspectiva. Però crec que és el moment de, de deixar aposta. Hi ha moltes coses per a fer que, òbviament, no, no depenen, en aquest cas, de l'Ajuntament de Gràcia. Per exemple, per què els ajuntaments en Espanya no poden gestionar de forma directa la quantitat de diners que van a vindre d'Europa amb aquests fons europeus de reactivació econòmica? perquè serà si una mesura fonamental per a ajuntaments com el nostre que efectivament estan sotmesos a un pla d'ajust molt estricte i potser ens permetria, no sé si aquesta exenció d'impostos, d'IBI o tal, però sí generar i clavar diners en vena en l'economia local. Però la filosofia d'ingressos zero, impostos zero, hauria eh, d'aplicar-se al Partit Socialista en totes les administracions en les que està governant. Gandia no es pot fer, d'acord, però sí en la Generalitat i especialment en el govern d'Espanya. Jo crec que les empreses, quan parlo d'empreses, parlo de microempreses, de persones que moltes vegades, de forma solitària i individual i amb molta valentia, posen en marxa un negoci i s'autompleen i inclús donen feina a altres. Eh, jo crec que aquestes persones eh, agraeixen més que no se'ls cobre, que no se'ls estigui cobrant per una activitat que no estan podent generar eh, en aquests moments, que no que es donen aquest eh, tipus d'ajudes que moltes vegades tarden en, en fer-se efectives. Després, hi ha que prioritzar, i en els pressupostos d'enguany no s'ha prioritzat. par Ferran eh, de, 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 de grans números i hi ha despeses absolutament superflues. La legislatura passada el Departament de Cultura era 1. Ara és dos i s'ha incrementat el cost un milió d'euros que no és economia productiva per a Gandia. aquest tipus de coses també ajuden, és a dir, prioritzar i maximitzar els recursos públics. D'acord, Víctor. Eh, també arguments, evidentment, en contra de, de les postures, sobretot, està apuntant el senyor Pascal Renol eh, al respecte de Ferran, el que estava comentant Ferran, i dia que no en el cap. A veure, Uno pasea por el comercio, además eh, profesionalmente era una de las cosas que me dedicaba. Sé cómo funcionan las labores, sé que ahora mismo estos comerciantes tienen la obligación para poder sobrevivir de estar comprando la colección, si es el, si es el mundo del textil, del año que viene. Y no lo pueden comprar, no pueden llegar a ello. Luego decir que los centros comerciales están igual o peores, bueno, pues la morada es una cosa que cualquier persona de la ciudad... Eh, sabe que ha perjudicado. Pero me gustaría solo dar un apunte. Yo lo dije en el plenario, eh, se lo dije a la alcaldesa Diana Morant, que yo estaría a favor siempre y cuando se hubiera planteado, en primer lugar, esperar una reactivación. Creo que ha sido eh, de una forma anticipada, demasiado pronto, sin contenido, nada más que la morada, y ha sido un fracaso. Pero tal vez yo estoy convencido que mis compañeros que están aquí, no hay que ser muy inteligente, que no lo han hecho para perjudicar. Por supuesto que la idea que ellos tenían en mente era para poder mejorar. ...el comercio de esta ciudad... ...pero aún así se ha visto que ha sido un fracaso... ...pero un mismo fracaso que lo denuncian los comerciantes... ...¿por qué?... ...porque se ha enfocado mal... ...la publicidad que se ha hecho... ...es que la gente tiene miedo a la dificultad... ...de llegar en el centro... ...con multas de por medio... ...por cierto... ...si no venías a comprar... ...o si te descuidabas... ...o si querías por entrar por el centro... ...el boca a boca... ...seguimos siendo una ciudad... ...de 75.000 habitantes... ...pero el boca a boca en esta ciudad... ...funciona todavía muy bien... Y la gente, si cree que no puede acceder bien al, al, al centro para comprar, para pasear, para lo que sea, para lo que pueda hacerlo, desde luego que va a buscar otra prioridad. Luego me gustaría de, de decirte una cosa que estoy... Rápidamente, rando, Pascal. Rápidamente, estoy de acuerdo con el tema de la construcción. Pues qué lástima que en este caso nos hemos puesto de acuerdo con el Partido Socialista, los demás no, para hacer un hotel de primera línea. Hubiera sido una construcción larga que hubiera dado trabajo a gente local de esa ciudad, sin tocar después, por supuesto, que a nivel turístico hubiera ido muy bien. Estoy fuera de Temps ya, Pascal, pero sí que me daría, eh, en formato titular, ¿vale? Eh, 10 segundos, 15 segundos, pero cada uno de los, de los componentes de esta, de esta tabla, conclusiones al respecto de aquel este debate que me mantés, recordemos, y ese eh, impacto de les echudes resistir. Y altas líneas de subvenciones que están, se han habilitado. Resistir no es suficiente, han llegado tarde y tenemos que hacer mucha fuerza política interna sin mirar los colores para llegar a acuerdos, seguir llegando a acuerdos, aunque no nos guste, aunque podamos discutir pero hay que estar conjuntamente para trabajar. Si no, desde luego que veo muy complicada. Tienen muchos, muchos de ellos que dejar sus ideologías, ideologías políticas para poder escuchar más a la oposición, que aporta mucho más de lo que ellos se creen. Gracias por la concresión Pascal. Víctor, también, en forma titular. Calfermes, eh... hi ha que treballar més, hi ha que ser més àgils, hi ha que, per part dels governs, xafar ja més el carrer, tindre més empatia amb tots els sectors afectats que estan passant-ho molt mal i, sobretot, partir d'una premissa inicial, que no cansaré de repetir-la, a ingressos zero, impostos zero. Mm -hmm. Ferran. Eh, el govern de la ciutat eh, té present en tot moment el, el, el recolzament i donar suport als sectors que estan castigats per la crisi la gent ha de tindre la certesa de que totes les mesures factibles es faran. No podrà ser aquelles que són impracticables, però les factibles es faran per a recolzar a tots els sectors. I aquesta jo crec que és una qüestió fonamental. La gent hem de tindre esperança i resistir, però el pla resistir ho diu per això, perquè això passarà sense cap dubte. Mm -hmm. Argument principal, Bueno, jo que sí que he fet el carrer com es bé sap el senyor Soler perquè sap perfectament eh, com em manege per la moa avarià per la, la Junta de Districte de la República Argentina eh, plaça Elíptica jo l'únic que puc dir és com a titular és que el, go el govern d'esta ciutat va estar sempre al costat de ciutadans i al costat de les seues empreses I ho van demostrar la legislatura passada on vam liquidar un deute comercial de 72 milions d'euros en factures impagades per al Partit Popular nosaltres vam pagar totes... No, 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 perdona, per altra... Perdona, titular, Salvador, per favor. Anem ale, a veure. És es que hi ha que dir-ho tot, Salvador. Em deixes parlar a mi? Sí, sí, però... Acabem, per favor, en el estemos, debat. Estem en el debat. I per contestar-te... I per contestar Per favor, Salvador i Víctor. Salvador, acaba el l'argument, per favor. Bueno, la, el, eh, eh, ho va demostrar la legislatura passa pagant 72 milions d'euros de factures impagades. Les que va pagar el Partit Popular encara les tenim en el préstamo. Encara estem pagant-los en el préstamo que ho van fer. Encara <síf> I, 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 per tant, eh, de la mateixa manera, est, eh, la bona gestió d'aquest govern en qüestions econòmiques ha permès totes les ajudes que es van fer en l'any 2020 i totes les ajudes que estan encetant-se l'any 2021. Per tant, Eh, la bona gestió ha portat a que aquest Ajuntament siga dels ajuntaments que més ajudes està donant-li a sectors productius de la ciutat. Maí, podrien, ser me, podrien ser més, podrien ser més, però ja el que Salvador, eh, Ferran, Víctor i, i Pascal, agrair-los, evidentment, la presència en aquest debat així en Foment Gandia i a tots vostès també agrair-los la seva presència a l'altre costat, ahí en, en les pantalles eh, acudit una setmana més al programa de l'anàlisi. Es veig la setmana que ve, així, des de Foment Gandia.